un any i mig fent feina i pum, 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 aquest any i mig havíem de sumar les eleccions, tot, bé, 24 de maig del 2015, guanyem en 5 regidors. Sineu és un municipi que tenim 11 regidors i vàrem treure majoria simple, però majoria. Tres regidors del Partit Popular, dos de Sineu Somereix, que era una excisió del Partit Popular, i un de Proposta per les Illes. Va, vist que havíem guanyat tot aquest espectacle, no sabíem ben bé què passaria i al final vàrem pactar amb Proposta per les Illes i ara estan governant, en pacte, però governant, que és l'important. Hi ha coses que a la gent els hi resulten una miqueta, o que poden ser una miqueta més reticents, no sé, a la millor la paraula, nacionalistes o sobiranistes, aquesta gent per si n'hi ha un, s'assusten una mica, però després tens altres maneres d'arribar-los, com pugui ser, per exemple, la participació, la promoció local, tot això. Tot allò que ells se senten inclosos, rebuts, escoltats i pròxims, és a dir, que poden participar a la seva realitat pròxima i que els interessa, això sí que mos ha anat molt bé. És a dir, crec que mos han diferenciat dels altres partits de Sineu, en aquest cas, per això, per la proximitat. I en la proximitat és que pot jugar en tots aquests conceptes. I, clar, nosaltres demanam participació, demanam que la gent mos faci propostes, però a la gent els hi costa venir aquí. Vens aquí a treure un certificat de resident, perquè no pots venir a fer-me una proposta, jo què sé, t'interessa d'una obra de teatre X, per exemple, que és un dels meus aspectes, no? O les meves àrees, qualsevol altre tema. Això és el que mos costa més, però és el que més ganes tenim de fer feina. Per això també avui la trobada d'avui mos pot anar bé, perquè s'intercanvi amb altres municipis que puguen compartir una miqueta com experimenten ells o com treballen ells els aspectes que nosaltres puguem anar coixos. No només a l'institució, sinó també en els carrers. Bloc Personí va sorgir fa una dècada, primer com una coalició de partits d'esquerra nacionalista, bàsicament d'Esquerra Republicana, PSM, i també gent d'Esquerra Unida, i en principi era com una coalició de partits, me van presentar les eleccions. Ja després, en el 2012, ens constituïm com a partit, perquè van trobar que va funcionar la fórmula i va agrupar bastanta gent del municipi. Te trobes amb molt de tecnicismes, molta burocràcia, problemes tècnics, que pareixien coses que potser són bones de resoldre, i al final, per problemes tècnics, que tens una cosa consensuada en tot el poble, també un tècnic de ciutat i te diu, no, això no se, resulta que no se pot fer. Pot fer molta feina, sobretot s'ha de compartir treball, experiències, i el millor cor és que tens problemes que no saps exactament quina podria ser la solució més factible, i a vegades consultant amb altres municipis es va de fer arribar a una entesa, arribar a una solució. Nosaltres no vàrem ni tan sols demanar valia. Per què? Perquè consideràvem pues, que no havíem rebut un nivell de vots equiparable a la resta de forces i sobretot perquè s'assumien una sèrie de condicionants que per nosaltres eren capdals des del punt de vista programàtic. No? El tema de la disciplina urbanística. A l'illa de Mallorca, fins fa no gaire, la norma era passar-se la norma pel folre, no? Obviar-la. Això interessava moltíssima de gent, i especialment, encara que sembli mentida, afavoria els més poderosos, afavoria els que tenen més disponibilitat d'accedir a bons advocats i també afavoria els qui senzillament tinguessin un cosí que fes de balla o de regidor d'urbanisme. A part d'altres conseqüències, més enllà de la inseguretat jurídica o dels greuges comparatius, directament que tenen a veure amb els recursos naturals, extracció d'aigua, mobilitat, paisatge, etc. etc. Hem de jugar, per una banda, amb els partits clàssics, però per l'altra també convé mantenir llaços amb les agrupacions autònomes dels partits. Les principals línies que hem intentat fer feines és el tema de la participació ciutadana. Sant Eugeni és un municipi de 1.650 habitants i creiem que, sent un municipi tan petit, la participació ciutadana hauria de ser constant a dins l'Ajuntament, des de poder decidir amb un pressupost participatius, a poder venir a participar en els plenaris, a poder que hi hagués una comunicació directa entre l'Ajuntament, que l'Ajuntament ens referiríem a l'equip de govern, i els ciutadans. Nosaltres des del primer dia volíem apostar per fer un plenari més participatiu, per començar fent el ple a un horari on la gent que tingués ganes de venir pogués venir. Per tant, nosaltres vam dir, anem a fer el ple al capvespre, a les 7, a les 8 del vespre,
I la resposta ha estat, pues, a les 9:15 del matí. És important conèixer les experiències que ens puguin aportar altres municipis, tant experiències com estem veient aquí, experiències de gent que està en el govern, com gent que està a l'oposició, per veure'ns reflectit tots. I experiències de municipis grossos, estan xerrant d'aquí ara, per exemple, de 200.000 habitants, fins a municipis de més petits, que Sant Eugeni, per exemple, que són 1.000 habitants, i que puguis veure tu com se fan feina en aquells llocs.